Una Barcelona observada i amenaçada, no gaire allunyada en el temps. Aquest és l'escenari de l'òpera prima de l'escriptor Maiol de Gràcia Clotet, titulada La Peixera, i que és una de les sorpreses de l'arrencada literària d'aquesta tardor, Montse Camps. De Gràcia Clotet fa una mirada no gaire optimista sobre la societat en aquesta distopia, en un home lluita per adaptar-se a un món estrany, una Barcelona no gaire allunyana on l'home està controlat, una crítica a un món globalitzat. Jo penso que estic parlant d'ara, i crec que queda bastant clar que la societat que apareix aquí és la d'ara. I veia això, no? La gent molt amb el seu motor engegat, fent allò que toca i deixant-se portar per televisions i per McDonald's, varios, i per lo que una mica et dicten i llavors deixant una mica de pensar. I per això els llibres també apareixen com un factor, diguem-ne, diferenciador, no? Si vols pensar, llegir va bé. Tot i que l'argument pugui remetre a obres distòpiques com 1984 de George Orwell, La Peixera, publicada per l'editorial Periscopi, té components diferents, perquè podria situar-se en qualsevol època i parla de temes com la capacitat de compromís i d'actuar sense deixar-se portar pels esdeveniments.